Lluny, cap a l'est, enllà de serres i rius, hi ha un pic sol i aïllat. Els nans estan decidits a recuperar la seva pàtria. M'agrada tenir visites com a qualsevol hobbit, però m'agrada conèixer-les abans que em vinguin a visitar. Senyor Saquet, per servir-vos. Estic envoltat de nans. Què cony fan aquí? Si són un grup molt alegre. O sigui, que ell és el hobbit. Em vau demanar que busqués el 14è membre de la companyia i jo he triat el senyor Saquet. No. Els hobbits poden passar desapercebuts, si volen. Cosa que ens dona un gran avantatge. Aprofitarem l'ocasió per recuperar Erebor! Senyor Bilbo, on aneu tan corrent? Me'n vaig a viure una aventura! Mithrandir. Per què el Mitjarol? Perquè en Bilbo Saquet. Tal vegada perquè tinc por. I ell m'infon coratge. O sigui que és això el que voleu. Entrar a la muntanya. Sí, i què? És probable que algú no ho consideri assenyat. Un poder vil ha trobat la manera de tornar al món. Per què no juguem al joc de les endevinalles? I si perd, llavors què? Bé, si perd, és el meu, nos el mengem. Si el Saquet sos perd, nos el mengem tot. Molt bé. M'estimo més cada un d'aquests nens que l'exèrcit més poderós. Vigileu! Lleialtat. Honor. I un cor disposat. No demano res més que això. Casa teva ja queda enrere, ara. Al davant hi tens el món. Bé, podia ser pitjor.